Simons, saca la Natasha Lee, capa la Marta González, la pues entra, també entrem més a veure un primer gol, però esperem que aquest primer gol sigui a favor del Mataró i no en contra, veiem ara, així ha sigut en contra, abans ho dic, abans passa, i veiem el primer gol del Gijón. Els resultats que té són ajustats, és un 2-1, la té Aina i l'Aina Lionar, intenta passar el passe, però la talla sense problemes a Marta. Marta prova el xut i gol. Travessa la xarxa, travessa Ariadna. Xut que és... La portera es col·loca també, Gala Soler mira la porteria i... Val i gol, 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 Pues ahora es entrada y gol, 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 gol al Gijón. S'han despistat en defensa, han deixat com una jugadora taller sol al mig de l'àrea perquè realment això canta molt. I també haig de demanar disculpes perquè abans era el començament, al final de la primera part, gol del Gijón. Havíem vist esperances amb el segon gol. Que això és el que us volia dir, que hem tingut problemes tècnics, se'ns ha anat la connexió. Finalment aixeca la mà, Gala Soler s'espera, finalment tira la directa, se lança amb el xut, segueix, i li penja per sobre i quasi, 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 quasi entra molt ben tirada, estava llàstima que no ha trobat porteria. Distanciar-se més en aquest marcador que no agrada gens als mataronins. Xutar la pala i la para i acaba entrant. L'havia parat, semblava en una primera instància Ariadna Escales, però un xut tan potent... Jo crec que al final ha acabat enfonsant Ariadna dintre de la xarxa i tot amb la pilota. El ve cap a Joanola, Joanola. En Xial, que intenta aixecar i picar. La portera crec que ja se l'esperava. Recurs també bastant característic i golaç. Golaç ara de Saras Roces, que fa el 2-6. Xut de cullera. Amunt... poques faltes. Saca la Nina directa cap a Gala, Gala Soler fa el ganxo, oh, ja ho tenia, bon gol ara d'Aina Lleonard i de Gala Soler, que avui està esplèndida, ha fet un gol, dues assistències de Gala Soler, Gala Soler que avui, bueno, s'està traient, i ara, bueno, ha sigut més un golet d'identitat, un golet de mèrit del que estan fent, que no pas un golet ja per remuntar. Acaba el partit, acaba el partit, Gala... We'll be right back.